que algú arriba a nou al cor, algú que ens deixa, i com que fem un concert de final de curs i llei de vida, avui també hi ha algunes persones, sí? Que per desgràcia és el seu últim concert amb l'Albada, alguns d'ells després de molts anys. Jo dic sempre, la gent que porta molts anys a l'Albada s'ha de donar molt les gràcies, perquè gràcies a aquesta gent l'entitat tira endavant, de veritat que moltes gràcies. I res, us deixem amb aquesta cançó que per nosaltres és molt, molt especial i que sempre la cantem d'aquesta manera enrotllana, i que hem pensat que no podíem arribar a la tradició i que t'arriba al món. Perdó, és el cantar, eh? Que nunca se debe volver a pisar. Caminante no es.